Bé, la veritat que hem sortit molt bé, hem començat molt bé, hem pogut ficar 2 gols, hem tingut 2 travessers. La veritat que la primera mitja hora ha sigut molt bona de l'equip en general. Després ens marquen el gol i es venen amunt ells i als 5 minuts tenen l'altre gol i ens empaten el partit. Aleshores ha canviat molt el guió del partit i després hem sortit a la segona part que hem intentat augmentar el ritme i tornar a la senda de la primera mitja hora. Hem tingut alguna ocasió però no hem tingut la sort de marcar el tercer i que fos el gol de la victòria.